Box. Wow, bona nit. Benvinguts al consultori sexològic del doctor X. Hola. Bona nit, doctor. Miri, tinc un problema molt gros. Que ha pres mal? No, estic bé. Només són uns gerros que s'han trencat. Miri, és que tinc un penis una mica més gros del que és normal. I on és el problema? Grans figures de la història tenien una bona espasa. Napoleó tenia un membre tan descomunal que hi ha qui diu que no era la seva panxa el que sempre es palpava. El geperut de Notre Dame també tenia un entrecuix superlatiu. La gepa li va sortir del pes que havia de suportar. Amic meu, no ha de patir per la mida del seu aparell. Solucioni el seu problema posant-se uns calçotets. No, doctor, jo no li trucava pas per això. El meu veritable problema és que tinc bitxets al pubis. Ah, hi ha tractament per aquestes bestioles petites i molestes. No, no són petites, són proporcionals a la... Escolta, que em sent? Dóna'm el fusell. Hem de salvar aquest home, som-hi.